internacional per alimentar el pitjor genocidi del segle. Hola, bon dia. Per favor, si voleu fer fotos, les millors es trauran des d'aquest costat. Sabem que n'hi ha encara molta gent que ho està passant mal, que molta gent esteu desbordades, així que vos agraïm molt que estigueu així avui. Mos concentrem una volta més perquè, com tots sabeu, el govern espanyol segueix sense fer absolutament res per aturar el genocidi. I avui hem vingut al Port de València perquè, com bé explicaran les companyes després en el manifest, per este port i per molts més de tot l'Estat passen contínuament milers de tones d'un subministre constant per a les forces d'ocupació d'Israel. I llegirem per a finalitzar uns poemes. País Valencià volem llegir unes paraules més per a que entengueu el context d'aquesta mobilització i repassar que no deixarem de mobilitzar-nos ni de protestar fins que no només acabe el genocidi contra el poble palestí, sinó fins que Palestina siga alliberada i descolonitzada de tot apartheid, de tot règim colonial i de tot tipus de genocidi i neteja ètnica. Líban i altres crims sionistes a Síria, a Iemen i a altres països. Durant mesos els nostres ports han servit com a punts de trànsit per al transport d'armes i materials de doble ús que alimenten el genocidi contra el poble palestí. Dades verificades mostren que gairebé 13.000 tones d'aquest material han passat pel port d'Algesires, de València i de Barcelona. Aquests enviaments no només són carregaments, són l'alimentació, el suport logístic d'una maquinària genocida i criminal que s'han portat per davant vora 50.000 vides només en poc d'un any. I les nostres mans no poden continuar sent còmplices d'aquesta tragèdia genocida. El govern espanyol té una responsabilitat moral, humana i legal. El Tractat Internacional d'Armes, la Llei Espanyola de Comerç d'Armes 57-2007 i la Posició Comuna de la Unió Europea 2008 exigís aturar i retindre qualsevol material en trànsit que es puga fer servir per pertorbar la pau, exacerbar conflictes, violar drets humans o cometre crims de guerra i crims de lesa humanitat, com està cometent el règim colonial israelià. Així mateix, el Tribunal Internacional de Justícia recorda que cap estat ha d'assistir ni ha de fer col·laborar ni permetre actes que contribuïsquen a genocidis o crims de lesa humanitat siguin utilitzades per sostindre un règim colonial, genocida i d'apartheid. Aquest manifest és una crida a l'acció i un compromís col·lectiu. Instem a tots els sindicats, a totes les organitzacions socials i a totes les persones conscients i crítiques a sumar el seu suport a aquesta lluita i a aquesta campanya en concret. Perquè un genocidi no es manté per si sol, necessita còmplices, però també enfronta resistències. Per això exigim al govern d'Espanya imposar un embargament formal d'armes complet i immediat a Israel, compra, venda i trànsit, fi als vaixells de la mort i cap port per al genocidi. 2. Aprovar i aplicar un protocol d'inspecció sistemàtica de vaixells que transiten pels nostres ports amb destinació a Israel, garantit que cap carregament que fomenti el genocidi i l'opressió travessi el nostre territori. També exigim, com sempre, una vegada més, la fi a tota relació amb Israel, fi a les relacions acadèmiques, culturals, diplomàtiques, econòmiques, institucionals, polítiques i militars amb el règim genocidi israelià. Pel fi del comerç d'armes amb Israel, cap port per al genocidi, stop vaixells de la mort i visca Palestina lliure! Visca, visca, visca! Palestina lliure! Visca, visca, visca! Palestina lliure! Visca, visca, visca! Palestina lliure! Anem a passar ara a la lectura del manifest de Voces per Palestina. Cómplice del genocidio que se está llevando a cabo en Palestina. Una vez más, nos reunimos hoy para seguir denunciando los ataques militares llevados a cabo por el Estado colonialista de Israel desde el 7 de octubre del 2023. Desde esta fecha, estas acciones han provocado 44.786 muertes, 105.454 heridos
y 1.600.000.000 de personas desplazadas, más de 153.750 hogares completamente destruidos, 477 escuelas y 142 instituciones sanitarias bombardeadas. España, por su parte, es cómplice de la línea de barcos que sale de Estados Unidos hacia Israel, pasando por los puertos de Barcelona y Valencia, mientras el gobierno mira hacia otro lado y no realiza el control que podría hacer. Para saber exactamente lo que llevan esos barcos que transitan por puertos españoles, ya que se le permite entre mayo y septiembre de este año, pasaron por Algeciras más de 1.000 envíos de material militar para Israel, gracias a los cuales se han cometido los asesinatos de miles de personas y la destrucción de sus hogares, imponer el embargo de armas total al Estado sionista de Israel, exigir a la banca española que deje de financiar a las empresas israelíes que fabrican armamento. Todo ello como medidas reales para poder combatir, prevenir y evitar la violación constante de los derechos humanos y los crímenes de lesa humanidad que se comete contra el pueblo palestino. Y finalizando, hacemos nuestras palabras de Ilian Papé. El gran problema del sionismo es que una solución europea para un problema europeo a costa de los palestinos. ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡Boicot! ¡Boicot Israel! ¡Boicot! ¡Boicot! ¡Boicot Israel! ¡Solidaridad! ¡Con bases militares! ¡Y un arma más que vas a Israel! ¡Y un arma más que vas a Israel! ¡Y un arma más que vas a Israel! Hola, bon dia. Moltes gràcies al BDS per convidar-nos a participar en esta convocatòria. Nosaltres, per a la gent que no ens conegueu, la Comissió de Port és un col·lectiu que principalment lluita contra l'ampliació del port de València, però el nostre compromís inquebrantable amb la defensa de la vida humana i el territori no se queda soles en València, en el seu port, sinó que s'exporta a tot el món. Nosaltres ens solidaritzem amb la lluita inajornable per l'alliberament de Palestina, per cessament del genocidi a Palestina, i com no podria ser d'una altra manera, per tindre la dignitat com a poble de decidir què volem fer amb les nostres infraestructures, el port de València, i per a què volem que siguin aquestes infraestructures. Volem que servisquen per al genocidi, per als interessos de les multinacionals, per a la depredació del territori, o volem que siga un port acollidor que defensa els drets humans i que realment servisca per a l'economia productiva del nostre país. València. Visca Palestina lliure. Visca! Per l'invitació a participar en aquest acte tan necessari. Jo seré molt breu. Jo de xicotet venia i passejava i m'amagava per este port, i ara amb el pas dels anys resulta insuportable saber que és un monstre que s'està menjant la ciutat, és un monstre que és una porta d'entrada també de tones de drogues i de cocaïna, com hem après també els últims dies, i sobretot i especialment que siga una part del circuit d'un genocidi, que aquestes instal·lacions que semblen tan pacífiques estan possibilitant els crims tan abominables que estem veient a Palestina. Nosaltres, en principi, tenim certa experiència en la qüestió del comerç d'armes a través dels ports. Hem fet algunes accions al port de Sagunt en relació a un altre conflicte molt sagnant com el del Iemen. Algunes accions que pensem que es podrien també reproduir en qualsevol lloc que siga còmplice, com el port de València, del genocidi. Només volia dir això, i tot el nostre suport a la lluita del poble palestí, tot el nostre suport a la tasca del BDS, de tot aquest moviment internacional, fins a acabar amb aquest règim colonialista i d'apartheid. Moltes gràcies.
personas que están defendiendo a Palestina y esa concentración, que llevamos no sé cuánta concentración. Pero los derechos humanos no se violan solamente en Palestina, ni solamente en Siria, ni en Líbano, sino aquí en Europa también se violan los derechos humanos. Y si no, que preguntéis la frontera de Melilla y la frontera de México en Estados Unidos. ¿Cuántas vidas humanas que han llevado a esta mar simplemente porque personas en busca de un futuro mejor? Y ya no solamente ahí, 2 pasos después de esta frontera, también se violan los derechos humanos. Se niega el asilo, circulación libre de las personas inmigrantes, por simplemente una hoja que se llama residencia o permiso de trabajo. Estamos en un mundo egoísta, en un mundo donde un lata de Coca-Cola tiene más derecho en circular que un ser humano. Esta es Europa, la egoísta, racista. Para todo esto, varias entidades, asociaciones, entidades, ONGs, etcétera, convocamos el miércoles, que da esa ficha, el miércoles día 18, Día Internacional de las Personas Inmigrantes, está convocada una concentración en la Plaza de la Virgen. Miércoles 18 a las 7 de la tarde. Quedan todos y todas convocadas. ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡Viva Palestina libre! ¡Viva! ¡El pueblo unido! Muchas gracias. Perdonadme la garganta, que no hay por más. ¡Es ilegal! ¡Ningún ser humano! ¡Es ilegal! ¡Que visca la lucha del pobre palestí! ¡Que visca la lucha del pobre palestí! ¡Que visca la lucha del pobre palestí! ¡Europa patrocina! ¡Europa patrocina! ¡Europa patrocina! ¡Boicot Israel! ¡Boicot! ¡Boicot! ¡Boicot Israel! ¡Boicot! ¡Boicot! ¡Boicot Israel! ¡Boicot! ¡Boicot! ¡Boicot Israel! A tots i totes nosaltres, perquè una de les fundadores de BDS País Valencià, la nostra estimada companya Cristina Soler, ens va deixar fa uns dies i volíem fer-li un xicotet homenatge a través de les paraules del seu fill, el nostre també estimat i gran referent periodista David Segarra. I només, moltes gràcies David per estar ací i ha sigut un honor compartir tants anys de lluita amb ta mare. Molt bon dia, Ahlan Bikum. Com ha explicat el company Jorge, el meu nom és David Segarra Soler. Alguns em coneixereu i altres no. Normalment pels documentals, pels articles que he fet al llarg dels anys sobre 2 temes, arrels valencianes i lluita valenciana, i arrels palestines i lluita palestina. Ma mare va implicar-se i va ser militant i va lluitar per l'alliberament, per la llibertat de Palestina, de la mà dels companys i les companyes del BDS País Valencià, també de la gent de la Fundació CAP. Ma mare va, com tots i totes vosaltres, va aprendre moltíssim. Va aprendre moltíssim de Palestina i dels palestins i de les palestines. Jo crec que això és el més important del que fem aquí. Jo crec que és el gran aprenentatge que tenim de Palestina. No és només que ajudem a Palestina, sinó que realment Palestina ajuda a la humanitat ensenyant-nos vida, ensenyant-nos resistència, ensenyant-nos a viure en coratge. I el dia 29 de novembre és el Dia Internacional de la Solidaritat amb Palestina. Ese dia jo estava en l'Hospital Rector Peset amb ma mare i ese dia ma mare va faltar allí miraculosament ese mateix dia i
he de confessar-vos, poca gent ho sap, ho he comentat a alguna gent, però molt poca gent ho sap, que en els moments en el que estava amb ma mare despedint-me quan eren els seus últims minuts, realment el que me va vindre a la ment, no vas poder evitar-ho, és pensar en totes les mares palestines que també estaven morint, no només la meva. Les mares són el pilar de la resistència, el pilar de la vida i el pilar també del combat. Gràcies a totes les mares de Palestina i a totes les mares del món, Shukran Iktir, Ya Ummi, gràcies mare. I vull llegir també molt breument unes últimes paraules que va deixar ma mare escrites que vas trobar en sa casa, que crec que resumeix la seva trajectòria i el per què tots i totes estem aquí. Ella va deixar escrit. Diu ma mare, Cristina Soler, porque ¿qué es la resiliencia? Sino una perseverancia sin límite, una respuesta de vida ante la muerte, una forma de amor ante el odio y sustituir la desesperación por el agradecimiento. Perseverancia, vida, agradecimiento. Esto dejó escrito mi madre para todos y todas nosotros. Diu resiliencia es el sumut, as-sumut. Parla de perseverancia. Perseverancia es as-sabr, la paciencia que resiste. Parla de vida. Vida es al-hayat, hayat, vida. Parla de agradecimiento. Parla de agraïment, as-shukr, shukr. I parla també d'amor, el hub, l'amor. Tot això ho hem après de Palestina i tot això ens enforteix, tot això ens dona més coratge per a continuar la lluita per Palestina i per nosaltres. Per això, gràcies Palestina, defensar Palestina és defensar la vida. Visca la terra i visca Palestina lliure! Para contar mi historia, para vender mis cosas y comprar un trozo de tela y algunas cuerdas. Ala blanca, con una cola larga, para que un niño, en algún lugar de Gaza, mientras mira el cielo a los ojos esperando a su padre que partió entre las llamas, sin despedirse de nadie, ni siquiera de su propia carne, ni siquiera de sí mismo, vea la cometa, mi cometa que tú construiste, volando allá en lo alto, y piense por un instante que un ángel está allí, trayendo de vuelta el amor. Si he de morir, que mi muerte traiga esperanza, que se convierta en un cuento. Por las noches sueñan en camas que no les pertenecen, en casas construidas por fantasmas, en aldeas triunfantes que han marcado la extinción de otros. Beit Librin se convierte en Beit Gubrin. Salamá desaparece. Muchachas patinan en un suburbio de Tel Aviv. Jalid sepultada en Netanya. Un hombre extiende una sombría en la playa. Las tierras de Guisaria se convierten en Sedot Yam. La mezquita de la aldea reconvertida en bar para otros. Quedan 3 casas, 2 santuarios, malezas y una escuela. Una historia que claman no saber. Sueñan en este país, en verano, en la canción, el espíritu de la tierra. Por la noche, escuchan. Luego de que los autos dejen de pasar corriendo, las voces de los vecinos se han retirado y es menos frecuente el chirrido de los buses y camiones de basura. Silencioso, implacable, constante, un insomne se agita. El viento araña las montañas, las ventanas de abajo, el suelo parece levantar, un silencio audible que invade, ensordecedor. Este es el sonido de Bir Salim, Al-Muhyasim, Saidún, de pueblos borrados, enterrados en piedras y recuerdos.
de niños que se despiertan en la noche, eligen una noche tan oscura, discernible. Las olas infringen el círculo de la tierra como perros. Los hijos de Samra, Nimri, Tabsur, despiertan a los demás. Ellos mantienen el fuego, comen nubes negras y oran un trueno. Una carta llega. Cuidado con la ira de los niños no nacidos en Palestina. De noche, otros sueñan, con patines en la puerta de casa esperando por mañana, ya dispuesto una mesa para desayunar. Y bajo las tablas del suelo, en la oscuridad, los niños se levantan. Saben esto, Abu Dis es solo Abu Dis. Viva Palestina libre. Anem a donar pas a Aisha de Palestina, que també ens llegirà dos poemes. Organir, cada acción, cada concentración cuenta, la historia es acumulable y Palestina será libre. No perdamos la esperanza ni la fe. Pronto se deja mal. Yo no voy a bailar al ritmo de tu tambor de guerra. Yo no voy a prestar mi alma ni mis huesos a tu tambor de guerra. Yo no voy a bailar a tu ritmo. Conozco ese ritmo, es inerte. Conozco muy íntima esa piel que estás golpeando. Alguna vez estuvo viva, casada, robada, estirada. Yo no voy a bailar con tu guerra tamborilera. No voy a reventar, girar, romperme por ti. Yo no voy a odiar por ti, ni siquiera voy a odiarte. No voy a matar por ti. En especial, no voy a morir conato o suicidio. No me pondré de tu lado ni bailaré con las bombas porque todos están bailando. Todos pueden estar mal. La vida es un derecho, no es colateral ni casual. Yo no voy a olvidar de dónde vengo. Yo me haré mi propio tambor. Juntaré a los míos más queridos y nuestro canto será el baile. Nuestro tarareo será el ritmo. Yo no voy a ser engañada. Yo no voy a prestar mi nombre ni mi ritmo a tu compás. Yo voy a bailar y resistir y bailar y persistir y bailar. Ese latido es más fuerte que la muerte. Tu tambor de guerra no es más fuerte que este aliento. Gracias. Es un poema corto de un poeta palestino que se llama Khaled Umar. Ustedes se me interrumpían siempre con sus gritos bajo mi ventana. Ustedes se llenaban cada mañana de prisa y caos. Ustedes quebraron mi jarrón y robaron la solitaria flor de mi terraza. Regresen y griten todo lo que quieran y quiebren todos sus jarrones. Roben todas las flores, pero regresen, regresen. Gracias. Després recordem l'agenda de la Setmana del Migrant i en un minutet les campanyes del BDS per i ja l'esforç està. lliure i per la sensibilitat. La lluita del poble palestí és molt antiga, porta moltíssim de temps, però crec que encara queda molt de temps. Demà n'hi ha també una convocatòria, n'hi ha una en el port de Sagunt per al matí i n'hi ha una també convocada en aquest cas per les assemblees per la resistència en Madrid des del Ministeri, des de l'Ambaixada dels Estats Units al Ministeri de Defensa. Creiem que és importantíssim també donar visibilitat en aquest cas a qui té una part de la culpa, que és el Ministeri de Defensa, i efectivament els Estats Units com a còmplice d'aquest genocidi. Des de la CGT del País Valencià posem un autobús a disposició per a totes les persones que vulguin anar, que eixirem de la seu de la CGT en l'avinguda
del 654 a les 6:30 del matí. Per tant, La presentación del informe de delitos de odio y el tercer sector, de 12 a 2, en calle Santa Teresa 10, Valencia, Carre Volta. Lunes 16, mesa de redonda en torno al Día Internacional de las Personas Migrantes, a las 6 de la tarde, calle de Marqués Montortal, 65 bajo, local Asociación Puerta Amiga. Martes 17, presentación informe, discriminación cotidiana por racismo y xenofobia en Valencia. 6:30 de la tarde, calle Santa Teresa, número 10, Valencia, Carre Volta. Martes 17, cine y derechos humanos, película Yo Capitán, dirigido por Mateo Garrone. 6:30 de la tarde, Plaza del Horno de San Nicolás, número 4, Colegio Mayor, Rector PSE. Miércoles 18, celebración Navidad de los Pueblos, de 10:30 de la mañana a 1:30, Gran Vía del Fernando el Católico 78. También miércoles 18, concentración Día Internacional de las Personas Migrantes a las 7 de la tarde en Plaza de la Virgen. Jueves 19, jornada por Senegal a las 6 de la tarde, Camino Alquería Albors, número 4, Centro Cultural Albors. Jueves 19, Palestina Vive, testimonios, canciones populares y Dabke, de 6:30 a 9:30, calle de Pavia 37, número 37, Poblats Marítims, la fábrica de hielo. Jueves 19, picaeta y cena intercultural, solo con inscripción a las 7 de la tarde, Avenida Constitución número 254, un bajo. Por último, jueves 19, también presentación informe, análisis de tratamiento informativo de la llegada a costas de personas migrantes y refugiadas a las 6:30 de la tarde, calle Santa Teresa número 10, Valencia, Carre Volta. Muchas gracias. Sí, totes les campanyes que estem fent de boicot preferent a les nostres xarxes. Teniu tot el material per a descarregar-vos de les campanyes contra Carrefour, McDonald's i HP. I, per últim, dir-vos que sigam parlant de Palestina, que sigam omplint tots els actes que es facin per Palestina allà on estiguem. Boicot Israel, visca la resistència dins i fora de Palestina i visca Palestina lliure! Visca! Yeah.